No paris, excava, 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 cap a dins a les síl·labes. Torna a casa. Volta, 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 volta. Llençol incansable de l'esperança. No et paris, no et moguis, escolta l'alè. Els sols van i venen, tot és ple de ple. Maduren silencis, flueixen llavors, aire dins l'aire, amors i dolors. Aire dins l'aire, amors i dolors. Crepiten les fulles de l'arbre insistent. La poesia vol ser el mirall en l'home de l'acollida de l'univers. I la paraula és la possibilitat i la capacitat de trobar el món, l'univers, el lloc. Immòbil en la nobilitat, sense ales, sense res. Ara, quan quasi tot et manca, has de deixar la barra que et sosté, d'escloure els dits i sense pals ni cordes que t'esperin ençà o enllà, sense ben res que et pugui retenir, sense cap fet ni cap memòria, només amb l'esperança de no acabar de caure mai, només amb l'esperança d'una caiguda infinita, de s'aferrar-te finalment i fer el gran salt